La vida actual no es pot entendre sense energia. Pràcticament tot el que fem en demana, però el grau de dependència que tenim de les fonts que contaminen continua sent molt elevat. Aquesta situació és insostenible, tant des d'un punt de vista econòmic, ecològic com de salut pública, però és que, a més, tard o d'hora, s'exhauriran. La transició energètica passa sí o sí per l'eficiència energètica i per la utilització de fonts d'energia renovables. Afortunadament, cada cop som més els que decidim apostar-hi. Vam decidir instal·lar energies renovables al recinte perquè fa bastants anys, cap al 2015 o abans, vam anar a unes jornades de difusió de l'ICAEN, de l'Institut Català de l'Energia, i vam veure que les energies renovables eren el futur per ser més netes, més sostenibles, més econòmiques, i fa 4 o 5 anys, quan vam prendre les decisions d'inversió, teníem unes calderes de gas que ja estaven gairebé al final de la seva vida útil i llavors havíem de renovar-les. En aquell moment vam fer l'escenari alternatiu de la inversió en caldera de biomassa, vam veure que la inversió inicial era molt elevada, però que a llarg termini reportava beneficis econòmics directes i indirectes superiors. Jo, sobretot, el benefici que destacaria, el més important de tots, és ser autosuficients, perquè el fet de tenir la font generadora d'energia en el mateix recinte et dona molta independència energètica de l'exterior. I, a més, l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya unifica l'Escola de Policia, de Bombers, de Protecció Civil, agents rurals, i el fet d'utilitzar biomassa forestal provenent dels boscos de Catalunya ens fa pensar que contribuïm a minimitzar el risc d'incendi i, per tant, estem encantats de vetllar pel medi ambient des de totes les perspectives.